Nosaltres acompanyem als infants quan veiem que tenen alguna dificultat d'aprenentatge. El més important, com ja hem dit, és acompanyar-lo. I per a poder fer això és imprescindible que l'escola i la família vagin a una i que hi hagi molt bona comunicació per a poder valorar i detectar quines són aquestes necessitats. Nosaltres, a l'escola, els tutors i l'equip d'orientació fem un treball conjunt en tot el procés de la valoració i per fer també les adaptacions curriculars adequades a les necessitats d'aquests alumnes. També pot ser necessari fer la derivació a algun servei extern per iniciar tot un procés de reeducació. Llavors, és molt important que tant l'escola com la família com el servei extern fem molt sovint coordinacions per veure quin és el progrés de l'alumne i com va superant aquestes dificultats d'aprenentatge.